En el duel a la zona noble de Copa, el Claret va tombar la Minguella Casagemes i infligeix la segona derrota seguida pels badalonins. Pau Carrion va anotar aquesta cistella amb empat a 47, que va donar la victòria als Llops en un match sense encert en el tir pels de Jaume Sala. En un partit que ja venia amb càrrega emocional d'entrada per la classificació, perquè sabíem que era un partit que segur que anava a ser igualat, ja ho va ser l'anada, que vam guanyar de dos. Bueno, ells han sortit millor, un cop més ens passa. Crec que l'esforç ha sigut a nivell defensiu entrar en partit, ho hem aconseguit. Llavors, a partir d'aquí, molta igualtat, no? Molts moments per tothom. Ells és veritat que són els que han aconseguit trencar i que nosaltres anéssim a remolc, però moltíssima igualtat, intercanvi de cops, crec que poc lluït per diversos motius a nivell ofensiu. El partit no va ser cap o del bàsquet ofensiu. Com a mostra, cap dels dos conjunts no va passar dels 14 punts anotats en cap període. Tenim un inici una mica dubitatiu, ells se'ns posen cap a dalt i hem hagut d'anar a remolc, però bueno, tornem i som capaços amb el nostre joc, amb la nostra identitat, ficar-nos en partit, però bueno, al final el cara hi creu, ens ha sortit creu i bueno, a continuar. En partits així, en què els petits detalls són importants, ja ho sabeu, la Minguella va acusar el 12 de 29 en tirs lliures, un 40% que, sumat al 3 de 16 en triples, complicaven el match contra un equip tan dur de pelar com és el Claret. És un rival directe i això se'ns escapa el riure, no?, una mica, perquè estem parlant de la zona alta, ens sentim uns privilegiats, sabem que hem de treballar moltíssim, el nostre objectiu era crear uns hàbits, crear un estil de joc, crear una actitud, i això ho estem fent. Al final els dos estan amb una actitud de 10. El que ens diferencia dels altres, que som la millor defensa del grup, ser durs en defensa i després posar en atac intentar tenir una mica més d'encert. Era un partit una mica estrany, teníem el nostre primer entrenador indicant-nos des d'una mica des de la grada, sabíem que teníem que estar tots junts com a equip, com a unió, sabíem que teníem que tots fer un pas endavant i així ha sigut, així que content per la victòria i per aquesta important victòria. Orsan va tornar a ser el més destacat del match amb 10 punts i al davant, però la parella germans Carrion es va combinar amb 22 per certificar la victòria pels Llops. Dels molts factors que han fet que el marcador cap dels dos arribés a 50 punts, crec que ha sigut l'actuació arbitral de part d'un dels dos, d'una dels dos. Ho hagués dit si haguéssim guanyat. Ho estic molt reflexiu per dir-ho. Crec que no ha sigut dialogant, crec que no ha entès el partit. I crec que no és que haguem sortit perjudicats nosaltres només, sinó que ha sortit perjudicat els dos equips, no hem pogut tenir el nostre estil. Crec que, bueno, se li han anat de les mans. És una pena que en un partit amb dos equips que intenten donar-ho tot, avui crec que és el primer cop que ho dic, hem perdut 5 partits, és el primer cop que ho dic. Crec que ha faltat una miqueta de nivell en aquest sentit. En el partit d'anada, la Minguella va guanyar de 2 a la pista al Claret. Per tant, haveràs empatat. En aquests casos, per desempatar-lo, es mira l'equip que ha anotat més punts fora de casa com a visitant. Així doncs, els badalonins van anotar 64 punts a la pista als Llops, mentre que el Claret aquesta setmana 49 a Casagemes. Per tant, la bona notícia és que la Minguella s'emporta l'averaix particular.